I tant, una dona, sí, sí, perfectament. I a més que és una complementació. L'home pot dominar unes coses o pot ser més fort físicament o no, i la dona pot complementar amb altres coses. Vull dir, les dones que estan a Bombers a Barcelona estan físicament fortes igual que ells, perquè són ties fortes i a tope, amb molta energia i a l'igual que els homes. És que jo crec que és una cosa que no les podem... O sigui, va tot junt, no? Home, dona, bomber, és bombera, és una única cosa.